pareu, no pareu, no pareu, no pareu! Per la rodera! Vinga, sense parar, per la rodera! Va, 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 va! Agafeu velocitat! Vinga, amb velocitat, per la rodera, que us quedareu clavats, si no. Sí, hòstia. Vinga, amb velocitat, no paris, no paris, no paris! Pues ja t'embrutaràs aquí davant. Rosó, passeu amb bici. Sí, embaleu-vos una mica, embaleu-vos una mica i passeu. Ja us embrutareu aquí davant, no patiu. Nenaza. Fes fotos guapes, eh? No, no patiu.